Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí, amb un quart d'hora de retard, com és més o menys preceptiu. Comencem la segona sessió d'aquests diàlegs d'homenatge a Carla Riba. Saben vostès que l'assumpte d'avui és... parlarem de la faceta de Riba humanista. Riba humanista ho entenem específicament en aquest cas com un gairebé sinònim de Riba hel·lenista, és a dir, de la dedicació de Carla Riba a l'acostament de la cultura grega a la cultura catalana del seu temps. Això enllaça, naturalment, amb una faceta essencial de la carrera literària de Carla Riba, que és la seva profusíssima dedicació a la traducció. De fet, en bona part podríem dir que Carla Riba va ser gairebé un traductor professional. D'altra banda, no és infreqüent això en els homes de lletres a la Catalunya del 900 i tampoc en la Catalunya del 2000. Qui pretén guanyar-se la vida fent carrera d'escriptor, una de les servituds que té moltes vegades és la d'haver-se de dedicar molt sovint a traduir. De fet, una de les coses que singularitzen més Carla Riba entre tots els altres escriptors traductors de la tradició literària catalana és que probablement ell és qui ha traduït de més llengües diferents. De Riba hi ha traduccions, i no traduccions merament alimentícies, sinó traduccions de pes, de llengües antigues, de l'hebreu, el Càntic dels Càntics i el Llibre de Rut, del grec, naturalment, i del llatí també. I n'hi ha, d'entre les llengües modernes, com a mínim que jo recordi, de l'italià, de la vita de Benvenuto Cellini, n'hi ha del francès, per exemple, un dels llibres més llegits per les criatures d'avui quan van a escola és el Romanç de Tristany i Isolda de Josep Bedier, en traducció de Riba. De l'anglès també, recordem per exemple les traduccions de contes d'Edgar Allan Poe, de l'alemany també, naturalment, i fins i tot en algun cas no sabem per mediació de quina altra llengua interposada, també hi ha traduccions d'autors que escrivien en llengües que no són cap d'aquestes 6 o 7 que he dit. Bé, fer la llista de traduccions de Riba seria molt massa llarg i abusiu, per tant no és pas que ho hagi de fer. Simplement el que també m'interessava de remarcar abans d'entrar de ple en l'assumpte d'avui és que, de fet, Riba, una altra de les coses que va fer amb constància al llarg dels anys, almenys fins que les circumstàncies li van permetre, va ser fer de professor de grec. De professor de grec en va fer a l'Escola de Bibliotecàries, de professor de grec en va fer a la Fundació Bernat Metge, i de professor de grec en va fer a la Universitat de Barcelona. A partir de l'any 39, Riba va ser exprofessor de grec. No pas perquè la seva voluntat hagués estat de deixar aquest aspecte de la seva activitat. Bé, per parlar sobretot del pes de, per dir-ho en els termes que ho acabo d'exposar, de Riba, traductor del grec, tenim avui amb nosaltres Raül Garriga-Sait, que és llicenciat en Filologia Clàssica per la Universitat de Barcelona, on ha cursat un postgrau en Filologia Grega i té el postgrau de producció literària a la Universitat de Gales Swansea, en la qual va fer de lector de català durant 2 anys, amb un èxit rotund. Vull dir que va aconseguir que s'abolís la plaça, més o menys, quan ell va plegar. Ha publicat articles acadèmics sobre les literatures catalana i neogrega i ha traduït diverses obres, entre les quals hi ha una de recent, que és una obra d'un grec de finals del 19, principis del 20, que és l'assassina de Papadiamandis, i també els subscriptors de la Fundació Bernat Metge, ho esperem amb candeletes, i suposo que els no subscriptors que ho saben també, ha traduït les cartes tradicionalment atribuïdes a Plató que han d'aparèixer pròximament a la col·lecció dels clàssics exiliatins de la Fundació. D'altra banda, ens acompanya també Jaume Pòrtoles, que és catedràtic de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona, que ha publicat nombrosos llibres, entre els quals recordem tots una lectura de Píndar de fa molts anys, un parell de llibres també sobre lírics grecs arcaics
publicats en col·laboració amb Carles Miralles, també catedràtic de la Universitat de Barcelona, un sobre Arquíloc i un sobre Hipònax. Publicat naturalment també molts articles especialitzats sobre qüestions de filologia grega i, a més, a part de formar part del Consell de Direcció de la Fundació Bernat Metge des de fa molts anys, recentment ha estat molt en boga, diguem, en la societat literària catalana, perquè la introducció a la Ilíada amb què va contribuir a la col·lecció de clàssics exigents de la Fundació Bernat Metge, un volum realment singular entre altres coses perquè és el que jo sàpiga, vaja, que jo sàpiga no, és objectivament l'únic volum d'aquesta col·lecció que no és una traducció, sinó que és tot ell una introducció, en aquest cas la introducció a la Ilíada, doncs aquest llibre ha merescut el Premi Nacional de Literatura 2009. Bé, gràcies a en Raül i en Jaume per acompanyar-nos i m'agradaria per començar la sessió demanar a en Raül Garriga Saig si ens volgués, des del seu punt de vista, situar l'activitat de Riba com a traductor dels grecs i com a introductor de la cultura grega a la Catalunya moderna dintre del context del seu temps. Gràcies. Primer de tot voldria agrair a Jordi Cornudella que hagi tingut l'amabilitat de convidar-me a participar en aquest diàleg amb en Jaume Pòrtoles. Pensava que potser caldria aclarir això que ha dit de Swansea, però bé, és igual, perquè veig que no me'n sortiré. Bé, per comprendre la figura de Carles Riba com a pont entre els grecs i nosaltres, i això vol dir sobretot com a traductor, convé, si més no inicialment, situar-lo en el marc d'un projecte col·lectiu, que era naturalment el noucentisme, però concretament aquí voldria fer referència en un dels objectius d'aquest projecte, que era l'aspiració d'universalitzar la cultura catalana. Universalitzar vull dir no difondre arreu del planeta, sinó donar un punt de vista universal, és a dir, aconseguir que en català es vehiculessin valors que fossin de prestigi en totes les cultures d'Europa. I d'aquesta manera que la cultura catalana pogués dialogar en pla d'igualtat amb la literatura francesa, amb la literatura alemanya, etc. En el marc d'aquest projecte, les traduccions eren una peça clau i sobretot les traduccions de clàssics de l'antiguitat grecollatina i també de clàssics de les diverses literatures europees. Una de les estratègies més eficaces per dur a terme aquest objectiu, perquè el simple fet de traduir ja permetia directament que obres de valor reconegut es poguessin llegir en català. I això era una manera molt directa fins i tot planificada en diversos projectes dels quals parlarem d'universalitzar la cultura catalana. A més, hi ha una altra qüestió. Els intel·lectuals de la generació de Riba sentien que la traducció era una tasca central perquè es trobaven mancats d'una tradició sòlida. O sigui, ells quan miraven enrere, quan miraven cap al passat de la seva cultura, veien un desert. Veien 4 segles en els quals Catalunya havia estat desvinculada dels grans corrents europeus. Segurament nosaltres ara no ho formularíem d'aquesta manera tan dràstica, però ells ho formulaven així, és a dir, ho veien en aquests termes. Aquesta absència de tradició, sobretot el que volia dir per ells, era una absència de renaixement. Això era el que trobaven a faltar. O sigui, veien que hi havia un Bernat Metge, que hi havia un Ruiz de Corella, però que faltava un renaixement complet com havien tingut altres països europeus. En aquesta situació, el deure dels intel·lectuals era llançar-se a una recerca del temps perdut, i l'expressió és de Carles Riba. És a dir, intentar omplir amb traduccions, també amb creació naturalment, però ara vull centrar-me en les traduccions, intentar omplir el buit que al seu entendre hi havia entre el que ells veien com un incipient humanisme català amb Bernat Metge
i l'actualitat. De fet, el mateix nom de la Fundació Bernat Metge, amb la qual des de la seva fundació, des de la seva creació l'any 22 fins a l'any 59 que va morir, Carles Riba va estar molt vinculat com a professor, com deia en Jordi Cornudella, i també naturalment com a traductor, on va publicar més de 20 volums. Doncs bé, el mateix nom de la Fundació encarna aquest ideal. Es deia Fundació Bernat Metge perquè Bernat Metge era aquell autor medieval que a l'entendre dels noucentistes més s'apropava als ideals del Renaixement i de l'humanisme europeu. A més, hi ha una altra qüestió, que és que aquesta tasca de traducció havia de servir com un camp d'experimentació per a la llengua. Això ho dic en el sentit que la llengua, com sabem perfectament, no estava del tot fixada, s'havia començat a fixar, però no estava del tot fixada. Pensem que les primeres traduccions que va fer Carles Riba les va fer sense un diccionari, sense el diccionari normatiu, que va sortir uns quants anys més tard. I per tant, d'alguna manera, els traductors que participaven d'aquest projecte d'universalitzar la cultura catalana aspiraven també a oferir models de llengua amb totes les dificultats que això representava. D'alguna manera s'havien de sentir com jutges que havien de dictar sentències sense poder-se basar en cap llei, de fet. És a dir, el que feien era crear jurisprudència en la llengua, d'alguna manera, crear propostes de models de llengua que després s'havia de veure si realment serien viables o no. Tots aquests condicionants culturals feien que la tasca de traducció, la generació de Riba i Riba molt particularment, la sentissin amb una gran urgència. O sigui, el buit, la manca d'incorporacions al català dels clàssics grecs i llatins feia que no poguessin esperar més, diguéssim, que s'haguessin de llançar immediatament. Crec que això fa comprensible, almenys en part, perquè Carles Riba, que en definitiva era un creador i era un poeta, va dedicar tant de temps i tants esforços a traduir literatura grega. Si el comparem amb altres poetes que d'alguna manera són propers a ell o que ell sentia com a propers, per exemple, Paul Valéry, Rilke, sí que tradueixen esporàdicament, però no es llancen d'aquesta manera en aquest projecte gairebé sistemàtic de traducció dels grecs. De fet, Riba en alguna carta, això no sé si ho diu gaire seriosament, en tot cas després en podem parlar, però em sembla que ho diu més d'una vegada, que si ell visqués en un altre país es dedicaria a escriure novel·les. És una mica difícil imaginar-se una novel·la escrita per Carles Riba, potser, però vaja, és simptomàtic d'aquest ambient, d'aquesta necessitat de reconstrucció que obliga a fer moltes tasques que potser no són les que un creador d'entrada faria. En aquest compromís de reconstrucció, amb el projecte de reconstrucció, Riba no hi va renunciar mai, però és innegable doncs, que el sentia també en certa manera com un deure feixuc. De fet, en una enquesta que li van fer l'any 1933 amb motiu del que ells anomenaven el centenari del Renaixement Literari Català, és a dir, els 100 anys de la publicació de l'Oda a la Pàtria d'Aribau, li van fer diverses preguntes sobre aquest nou renaixement i una de les preguntes que li van fer era quines esperances de futur tenia. I la seva resposta va ser: esperança que la feina feta ens alliberi graciosament de pensar en aquest compromís. I bé, per nosaltres, la tasca que va fer Riba en incorporar els grecs, si més no en el camp de la traducció, ens alliberen certament, o sigui, té aquest efecte alliberador per dues raons: perquè ens allibera de l'urgència amb què van haver de treballar ells, d'una banda, i de l'altra perquè ens allibera d'aquesta sensació de treballar sobre el buit que tenia la seva generació. De fet, els fonaments que Riba trobava a faltar, Riba els va fer per nosaltres, i per tant, bé, és això, la manera que tenim ara de traduir els clàssics i d'apropar-nos-hi pot ser de certa manera més relaxada, potser també més lleugera, però en tot cas aquesta situació l'hem d'agrair en bona mesura a Riba. Naturalment hi ha molta gent vinculada en aquests projectes de traducció. La Bernat Metge en aquests anys, en els anys que Riba anomena heroics, hi van col·laborar moltíssimes persones, però en tot cas
Riba va ser una peça clau. Abans de cloure la meva interpretació, també voldria posar èmfasi en un altre punt. Avui dia el model de traducció que diria que és hegemònic en la nostra cultura i també en les cultures veïnes és el que potser podríem anomenar model de la transparència. Amb això el que vull dir és que entre nosaltres, quan un crític literari vol dir que una traducció és molt bona, de fet el que diu és que la traducció és tan bona que gairebé no es nota que és una traducció. O diu també de vegades que l'obra està tan ben traduïda que sembla escrita originalment en català. O sigui, són aquest tipus d'elogis que de fet traspuen una visió de la traducció a la qual és molt important que el traductor, la feina del traductor es faci invisible. O sigui, la traducció és més bona com menys es nota que ha passat per les mans d'un traductor. Això ho descric simplement, és una manera de traduir completament legítima i segurament la més raonable en moltes situacions i tenint en compte les necessitats actuals, però el que és important de remarcar és que Carles Riba fa exactament el contrari d'això. O sigui, Carles Riba és un traductor sempre visible en les seves traduccions, de vegades per alguns potser molestament visible, jo simplement dic molt visible. És un traductor de fet que confereix a cadascuna de les seves traduccions un estil específic de l'autor que tradueix. En diversos escrits seus, això ho fa per exemple en el pròleg a la seva traducció d'Èsquil de la Fundació Bertran Metge o en el pròleg de la segona traducció de l'Odissea de clàssics de tots els temps, Riba diu que el traductor no ha de sotmetre's a l'estil que li imposi la llengua, sinó que ha d'aspirar a crear en ella, en la llengua d'arribada, un estil. És a dir, que s'ha d'apartar de les maneres habituals de dir, o de les maneres habituals d'escriure, i crear-ne d'específiques per al text traduït. Això es veu d'una manera molt clara en les traduccions d'Èsquil, en les quals Riba es va proposar respectar al màxim la dificultat intrínseca del text original. És a dir, va aspirar a ser tan exigent amb el lector català com Èsquil ho era amb el públic atenès. Això fa que les seves traduccions siguin efectivament difícils. A mi em sembla que són traduccions experimentals i que cal apreciar-les com a tals. Són traduccions que no ofereixen de fet un català modèlic, que no aspiren a catalanitzar Èsquil, a fer-lo més accessible o immediatament accessible al lector català, sinó que d'alguna manera hel·lenitzen el català, és a dir, força les estructures del català per reproduir la poesia que hi ha en Èsquil, les seves metàfores abruptes, la seva retòrica sovint excessiva. D'aquesta manera el que Riba aconsegueix és que el seu Èsquil dins de la literatura catalana sigui un fenomen estilístic excepcional en la mateixa mesura que el text d'Èsquil ho és dins de la literatura grega. I això em sembla que és força més del que demanem avui a qualsevol traductor. De moment ho deixo aquí, en tot cas després si volem posar exemples o parlar més d'Èsquil ja ho faríem. Perfecte, moltíssimes gràcies, Raül. Jaume, potser bé, la intervenció d'en Raül ens ha servit per contextualitzar una mica la feina de traductor de Riba com a traductor dels grecs i contextualitzar-la en el seu temps, en el període del segle XX que va abraçar la seva vida. Però potser estaria bé que entréssim més en el tema que encetava ell al final de la seva intervenció, que era la qüestió de quina mena de traducció és la traducció que fa Riba o quines menes de traducció són les traduccions que fa Riba, perquè va estar molts anys fent-ne i tenim, per exemple, un cas preclar que suposo que és fora de la mateixa cultura catalana en què hi ha un altre traductor que ha traduït no dues, sinó em penso que tres vegades, el que passa a la tercera és inèdita, la Ilíada, en vers. Crec que no hi ha cap més cultura en què hi hagi algú que hagi traduït dues vegades senceres un poema no solament de la importància, sinó de la magnitud de l'Odissea, dues vegades en vers i les dues vegades aconseguint el que sense cap mena de dubte és un triomf literari de primeríssima magnitud. Sí, això sembla. D'aquí. Molt bon vespre. Bé, ja ho sabeu tots, una taula rodona és un exercici d'espontaneïtat controlada. Llavors, en Raül i jo, que fa molts anys que ens coneixem, ens vam d'alguna manera repartir els papers amb la quiescència del nostre moderador.
I hem tingut unes llargues converses informàtiques virtuals aquests dies. Llavors em va dir, i és el que ha fet ara, i jo trobo que ho ha fet esplèndidament, que li interessava sobretot subratllar el model traductològic de Carla Riba, que és veritat que no és únic, però és notablement coherent dintre de les seves matisacions, i la darrera part de la seva xerrada ja ha incidit, perquè ell, que té a les mans moltes més traduccions de les que jo pugui tenir, i bé, jo quan les hi tinc són traduccions d'aquelles que més val que restin inèdites, perquè són traduccions d'estudiants, que és un altre gènere literari. Doncs em deia que li consta fins a quin punt no és ara el model hegemònic. És a dir, ho ha explicat amb tal claredat i amb tal coherència que no val la pena que jo incideixi en això. El que sí que vull fer, amb el seu permís, que perquè també hem quedat que ho faria, és repetir en les mateixes paraules de Riba, els ipsissima verba de Riba, del segon pròleg de l'Odissea, la part que sembla més programàtica, són 5 o 6 ratlles, i em temo que tots vosaltres, vaja, no em temo, espero, que la majoria de vosaltres us la sabeu de memòria, de manera que el que jo intentaré no és insistir fins a quin punt poden semblar provocatives en aquest moment, sinó mirar d'exemplificar-les. Mirar-les d'exemplificar, i ho faré amb 2 exemples. Això m'esvera perquè tinc por de ser una mica avorrit, però també hem concordat aquests exemples, que són del vers 10 i del vers 11 del cant primer de l'Odissea, són versos que després sentireu en la veu de les rapsodes, si és que arriba. Però vaja, són versos que en Jordi havia triat per aquesta sessió. Començo doncs amb les paraules de Riba i després amb els meus comentaris. Diu Riba: tot això, parla del traductor, en funció de la llengua a la qual tradueix, però no sotmetent-se a l'estil que imposi ella, sinó creant en ella un estil. Amb els mots sempre gastats de la tribu, crear un estil. El cert estat de fluïdesa, me'n salto un tros, perquè vaig directament al gra de l'argumentació, el cert estat de fluïdesa en què es troba el nostre català literari i en el qual segurament cal desitjar que duri, jo remeno aquest segurament, és en català o és en anglès, aquest segurament, deixem-ho córrer, en el qual segurament cal desitjar que duri encara, deia, que m'he perdut, acreixia l'extensió dels meus recursos, tal locució dialectal i arcaica, tal inversió en què una construcció esdevenia més intensa o més rara, tal decidida invenció, fins i tot, em permetien ara i adés de pujar el to de l'estil, me'n torno a saltar un altre tros, simulant aquell drink sagrat, remot, que per un moment convertia l'Aeda en l'oficiant d'uns vetustos misteris de la condició heroica. Fins aquí arriba, ja ho veieu, i és una proposta de com es pot traduir, no la única, no la hegemònica, actualment almenys, i certament no és la destinada a fer les coses particularment senzilles per al lector. Però tots els que heu llegit Riba, i sabeu que aquí són probablement tots, sabeu que facilitat i dificultat són termes del vocabulari de Riba, però que facilitat és un terme connotat negativament. No li agradaven les coses fàcils. Doncs bé, ara passo al vers concret. Primer llegiré Odissea 1.11 i hi faré una sèrie de comentaris, i després llegiré Odissea 1.10 i també hi faré un parell de comentaris. I si m'allargo massa tu, Jordi, talla'm. A veure, 1.11, les dues versions ribianes diuen exactament el mateix, la de l'any 19 i la de l'any 53. Això no passa sempre, això no passa sovint, i és un indici clar, vaja, que el traductor se'n sentia content. Diu, fa referència als companys d'Ulisses, i diu: tots els que havien fugit d'una mort espadada. Aquí hi ha prou gent que sap que en grec això d'una mort espadada
és «aipun olethron», però no us preocupeu que no parlaré més del grec, em limitaré a preguntar-me què és una mort espadada. Com que jo tinc l'avantatge, de tant en tant almenys, de poder-ho preguntar als estudiants, ja us ho podeu imaginar, puc assegurar perquè ho vaig provar l'any passat, que per a la immensa majoria aquesta expressió, una mort espadada, resulta perfectament incomprensible. De vegades, alguns dels més llestos, i no sempre, intueix la connexió entre espadat i espasa, una mort espadada, i llavors et diuen, arriben a la conclusió, que és falsa, però que és raonable, que una mort espadada és una mort a cops d'espasa. Una mort espadada és una mort a cops d'espasa. Una certa raó ja la tenen, naturalment. Si arriben a consultar el Coromines, cosa que no em consta que facin clar, poden veure que espasa i espadat vull dir en el sentit de costa, en el sentit de cingle, per exemple, provenen de la mateixa paraula del llatí vulgar. Això és veritat. Em salto uns certs tecnicismes. Ara bé, una mort espadada, o en el grec d'Homer, això de «aipun olethron», no és pas una mort a cops d'espasa, sinó una mort abrupta, una mort escarpada, una mort vertiginosa, com puguin ser un cingle o un penya-segat. La pregunta que cal fer-se, tanmateix, vaja, la que em faig jo ara, és si el públic lector de la primera Odissea, l'any 1919, o el de la segona, l'any 1953, entenia o deixava d'entendre que una mort espadada és una mort abrupta i vertiginosa. Jo no ho sé, la veritat. Ho entenien, una cosa és segura, que ho entenien millor que els estudiants actuals i que el públic lector actual, això és segur. Si consultaven el Fabra, o ara el Dieck, que té exactament la mateixa entrada, s'assabentarien de seguida que espadat vol dir extremament rost. O potser recordaven bé, vagament, què és el que em va passar a mi, no precisament l'any 53, bastant més tard, però quan vaig llegir per primera vegada als 14 anys i sense saber ni un borrall de grec l'Odissea del Riba, la segona clar, recordaven, dic, alguns versos d'aquells que es recorden vagament, suposo de Verdaguer o de Maragall, on d'aquells tan mnemotècnics i de transmissió oral i popular, vull dir ara fa 35 anys, ja ho enteneu, que d'alguna manera sí que van plens de cingles i d'espadats per raons d'argument. I amb això arribem al quid de la qüestió. Riba, i molts dels aquí presents, potser jo mateix, en el fons, no tenim, almenys en principi, res en contra de les traduccions que reclamen l'ús, més o menys sovintejat, del diccionari, vull dir del diccionari en la llei d'arribada. O sigui, les traduccions d'arriba són aquest model traductològic, jo insisteixo, enfasitzo i potser caricaturitzo el que ja us ha dit en Raül, que exigeixen periòdicament o que aconsellen periòdicament la consulta del diccionari, no del diccionari grec, ja m'enteneu, del diccionari català. Amb això tornem a la tan interessant qüestió plantejada per Raül dels diversos models de traducció. De maneres de traduir honestament, n'hi ha moltes. La de Riba és una de les més arriscades i per aquesta raó té a la vegada detractors i partidaris abrandats amb la hipòtesi afegida que entre els que som aquí presents de detractors abrandats no crec que en tingui gaires, no crec que en tingui cap, o en tot cas en deu tenir molt, molt pocs, però efectivament no arriba de manera concreta, sinó el model de traducció que entre nosaltres exemplifica d'una manera tan exímia Carla Riba és en aquests moments, i potser val la pena que ho tinguem tots en compte, és el model no hegemònic. Ho era per les raons que també ha dit en Raül i d'alguna manera ha apuntat en Josep Cornudella, en Jordi Cornudella, al primer moment, un model molt producte del noucentisme i un dels més alts i complexos models de com es pot portar a terme una traducció. Doncs bé, la de Riba és una de les més arriscades, deia, i per aquesta raó, etc.
Em sembla, perquè no vull que en Jordi Cornudella em cridi l'alto, jo la segona part del meu, la segona part d'aquest primer discurs eren una llista de solucions alternatives en altres llengües que havia trobat en traduccions de Aipun Olethron aquest matí sense sortir de casa, vull dir, fent servir traduccions que tenia a l'abast. I podríeu veure com el model d'arriba no és l'únic, i altres models. Només us en diré l'últim, que és el més antic cronològicament. Sabeu com tradueix Chapman, el George Chapman, la mort espadada? La mort austera. Austere death. No sé per què, suposo que perquè li agradava Sèneca, però bé, jo suposo que ja, el vers és molt bonic i no el llegiré per no fer el ridícul amb la meva pobra pronúncia, però és un vers d'un gran poeta i una traducció completament diferent a la d'arriba per moltes raons. Però prefereixo saltar el meu segon exemple, que potser és una mica més... Bé, anava a dir més banal, però és igualment il·lustratiu, perquè en aquest cas Riba va canviar de parer entre la primera i la segona traducció, i la primera era perfecta. La segona, clar, podeu dir, jo ho penso, que és plusquamperfecta, ja ho veureu per què, però des del punt de vista de la traducció, la primera ja deia tot el que havia de dir. És allò que és el vers 10 de la Ilíada, autar hotoisin afeileto nostimon emar. I el que em preocupa és això, nostimor emar. La primera versió diu, el déu, tornen a ser els companys d'Ulisses, vaja, és que són versos consecutius, el déu va llevar-los el dia de la tornada. El déu va llevar-los el dia de la tornada. És exactament el que vol dir en grec nostimon emar, el dia de la tornada. Molts de vosaltres recordareu, però, com ho fa la versió del 53, la que tants hem intentat alguna vegada o altra aprendre'ns de memòria. El déu va llevar-los el dia en què es torna. O sigui, va canviar el dia de la tornada per el dia en què es torna. I deixeu que em pregunti una mica especulativament el perquè d'aquest canvi, perquè, òbviament, des del punt de vista de la traducció, de la immediatesa i de la capacitat d'arribar a un lector, és més, a part d'igual de fidel o més, el dia de la tornada o el dia en què es torna, deu haver-hi alguna mena de canvi subtil. Una raó òbvia per procedir aquest canvi, i potser ja és suficient, és que millora el ritme dactílic. És a dir, des del punt de vista rítmic, és millor el dia en què es torna. També s'obté una manera molt més rara i preciosa de dir la mateixa cosa. El preu, però, d'una pèrdua força dràstica de naturalitat. I a més que el ritme ho expliqui tot, no n'estic segur, perquè no, ho explica en aquest cas concret, però nostimon emar apareix, és una fórmula, els que heu fet clàssiques ja sabeu que és una fórmula homèrica i el si no, no, no és ara el moment d'explicar-ho, és una fórmula que reapareix, si no m'he descomptat, 10 vegades més a l'Odissea. 5 vegades Riba aconsegueix de mantenir aquest gir el dia en què es torna, de vegades forçant bastant la cosa, una sisena vegada tradueix a jorn en què es torna, perquè no li surti a l'exàmetre d'una altra manera, i les altres 4 ha de recórrer simplement a retorn o a tornada, saltant-se el dia directament, i construir la frase d'una manera més normal o més banal, segons com es miri la cosa. Ara aquí també em torno a saltar els exemples en diverses llengües. Només vull dir una cosa, que la majoria de traductors, òbviament, destaquen la noció del retorn i deixen perdre la noció del dia. La noció del retorn al començament de l'Odissea és la noció forta, és la noció... és la noció que importa, i en canvi retorn o dia del retorn de vegades pot semblar redundant o producte d'una retòrica envellida o potser d'una manera poc actual de veure les coses, el dia en què es torna. Bé, ho podríem discutir perquè la cosa a més es complica molt perquè és una fórmula que té variants. Eleutheron emar,
és el dia de la llibertat, i Dulionemar és el dia de l'esclavatge. I llavors, si això en comptes d'una xerrada informal fos una classe, probablement us afligiria amb les discussions sobre per què en un cas se salva el dia, en l'altre el dia sacrificat. No és una cosa a la qual vulgui arribar. També volia, abans d'acabar, de callar almenys momentàniament, cada vegada que un es pregunta per què estava tan interessat Riba a traduir, per exemple, el dia de l'esclavatge i no l'esclavatge, que en la frase fora estrictament sinònim, i tria una manera, segons com farragosa, obviant una sèrie de possibilitats més àgils que, sens dubte, es presentaven a la seva habilitat de traductor, la resposta dels manuals, hi ha bona bibliografia, o almenys extensa bibliografia sobre les traduccions de Riba, és així, per prodigi de fidelitat, per prodigi de literalitat. La veritat és que no estic segur que aquestes respostes siguin rellevants, no estic segur que vulguin dir gaire res. Per començar, jo crec que un traductòleg us preguntaria immediatament: fidelitat, molt bé, però fidelitat a què? Perquè a hores d'ara, i Riba ho sabia perfectament, tothom sap que un traductor només és fidel a unes coses essent infidel a unes altres. I Riba ho sabia bé. La seva fidelitat es dobla sovint de llibertats verament singulars, esclatants, de les quals ara no parlarem. Tornem a aquells mots, i ara això sí que ho llegiré per acabar ja d'una vegada, que citàvem abans del pròleg de la segona Odissea. Allò d'aquell drink sagrat, remot, que per un moment convertia la Eda en l'oficiant d'uns vetusts misteris de la condició heroica. La noció heroica, sagrada, del temps que passa fragmentat en dies, en hemata, aquests hemata que poden ser eleutheron o dulion o nostimon, qualitativament distints, dies que porten com un contenidor no pas indiferent la llibertat o l'esclavitud o la mort, no és el temps euclidià o el temps de Newton. Riba no va tenir la sort de poder llegir, poso per cas, les meravelloses pàgines de Frenkel, que tu has llegit i tu probablement també, en una època diferent de quan les vaig llegir jo, sobre el dia efímer, no? Sobre el dia epàmeros, el dia que s'exhaureix en ell mateix, el dia dels poetes grecs. Però els lectors de la seva traducció poden probablement entendre molt millor que els lectors d'altres versions homèriques què vol dir això del dia qualitativament distint del dia efímer. Ja dic que no estic segur que aquest sigui la primera obligació de la traducció. Els traductors en tenen moltes altres de traductors, com els escriptors, per exemple, la de fer-se llegir. Per això ja us he explicat d'entrada que l'experiència docent i l'experiència del sentit comú implica fins a quin punt aquestes traduccions clàssiques s'han allunyat d'allò del llindar de comprensió de bona part del públic català. Però jo crec que el que volia en Raül i directament en Jordi quan em van dir que parlés del model traductològic era més o menys això, que posés exemples amb el pro i amb el contra. I a partir d'ara encara ho podem barallar-nos-hi més. Gràcies, Jaume. De fet, em sembla que aquesta qüestió de la manera com enfocava Riba les seves traduccions, naturalment, va implícit la idea que compartim tots, que Riba les traduccions no li surten així perquè li surten així. Vull dir que era molt conscient del que feia i la seva opció és una opció perfectament volguda i esplèndidament justificada. I doncs aquesta, la manera com ho justifica al començament del pròleg a la segona versió de l'Odissea, dit molt esquemàticament i d'una manera abusivament esquemàtica per part meva, gairebé caricaturesca, Riba ve a dir, bé, hi ha dues possibilitats. Tenim un text de fa 2.500 anys i tenim els lectors d'avui. Llavors, per traduir podem fer dues coses. O agafem els lectors d'avui i els portem 2.500 anys enrere, o agafem el text de fa 2.500 anys i l'acostem als lectors d'avui. Naturalment, l'opció transparent que deia el Raül, que és la que s'estila més avui dia, és la d'agafar el text i a servir-lo
a les condicions del lector d'avui. L'altre, plantejat extremosament, és el que feu els que sou aquí professors de grec a les vostres classes, que és agafar els alumnes i ensenyar-los grec perquè llegeixin Homer com Déu mana, és a dir, en grec. Però el que ve a dir Riba és, bé, segurament el camí que em toca de seguir a mi és un camí, en certa manera, el del mig, que vol dir inventar-me, en certa manera, una llengua que preservi tot allò que el text antic conté d'inherentment poètic en ell mateix pel fet d'haver nascut en el context en què va néixer i que al mateix temps sigui capaç de ser encara comprensible o de fer-se comprensible als lectors d'avui sense per això haver-los de facilitar massa la feina destruint l'efecte primer del text. Bé, em sembla que en això, i en el que ja heu dit tots dos fins ara, hi ha en Riba un compromís clar, en certa manera, entre, davant del text grec a traduir, un compromís, dic, entre el filòleg, entre el professor de grec i el poeta. Us sembla que aquesta duplicitat de Riba, el fet de ser hel·lenista per un cantó i per l'altre cantó de ser poeta, és alguna cosa que caracteritza molt especialment la seva manera de traduir? O penseu també que en la tria de les traduccions hi pesa també singularment el professor de grec, com a mínim, almenys, en la tria dels textos que va fer, com si fos una tria que hagués de ser programàtica per presentar el ventall més ampli possible de cultura grega? No sé com ho veieu. O sigui, les dues preguntes, si no ho veig malament, són com negociava Riba, aquesta és la primera, com negociava Riba la coexistència dintre la seva mateixa pell d'un professor, d'un filòleg i d'un poeta. Clar, ell, això hi ha una primera resposta, hi ha una primera resposta que és la que ell diu també en el pròleg de l'Odissea. Discretament vaig deixar, em sembla que és per aquí, però és igual, em sembla que de memòria ho recordem, discretament vaig deixar passar que el professor que hi ha en mi deixés passar davant el poeta. I aquesta és una resposta autoritzadíssima. Després ho podríem matitzar, com que jo també havia, ara estava buscant els apunts d'alguna cosa que havia escrit sobre el tema. I l'altra pregunta que tu plantejaves és, penso, si en la racionalitat de la tria ribiana, que és, si ho penseu bé, un dels temes sobre els quals s'ha polemitzat més, Riba va traduir una sèrie de coses, va deixar de traduir-ne una sèrie d'altres, i sobre aquesta tria hi han hagut llargues, de vegades una mica absurdes discussions, perquè en definitiva suposo que podia fer el que volia, però efectivament és un tema. O sigui, sí, a mi em sembla que sí, que podem focalitzar-ho sobre aquests dos punts, la coexistència del poeta i del professor i la ràtio, la racionalitat, si es pot trobar, de la tria ribiana. Què et sembla, Raül? De quin vols parlar tu? De tots dos? Potser del primer. Del primer. Jo mateix tant tinc temps de buscar els papers, el que havia pensat sobre el segon. D'acord. A veure, començo per les línies que ha citat en Jaume de memòria del pròleg de la segona traducció de l'Odissea. De fet, quan Riba diu això en el pròleg de la segona edició, que diu que en aquesta traducció ha intentat que el poeta cedís, perdó, al revés, que el professor cedís al poeta, ho diu pensant en la primera traducció. És a dir, diu que en la primera va cometre l'excés de voler dir tot allò que l'hel·lenista deia en l'original. Per tant, és a dir, com deia el Jaume, és una qüestió que ell en certa manera... Jo crec que no, que però que ho diu de la... Com que la devem tenir per aquí, jo crec que ho diu de la segona. No, ho diu de la primera. Ho diu de la primera. Bé, doncs, si n'esteu tan segurs... O sigui, segurs, sí, diu, el fet de... Quan diu, aquesta vegada el professor ha de cedir al poeta, es refereix a la segona. Sí, exacte, sí. Però ho diu contraposant-la a la primera, en la qual pensava que havia 19. Estat... Exacte, és exactament exacte. Això. A la primera... diu, pobre de mi, la primera vaig ser una mica massa professor, ara he corregit aquest error. Exacte, sí. Aleshores ell, com a mínim en aquest cas ho va resoldre, en altres casos és més difícil de veure potser, però com a mínim hi ha un cas que a mi m'impressiona molt particularment, que és el Sòfocles,
els dos Sòfocles, però tant el que va fer en vers com el que va fer en prosa, però sobretot penso en el que va fer en prosa de la Fundació Bernat Metge, en el qual trobem unes pàgines introductòries que bé, ens esperaríem una exposició informativa impersonal de l'estat de la qüestió aproximadament com se solia fer com se sol fer en les introduccions de la Fundació Bernat Metge. I el que trobem en una secció titulada El sentit general de la seva obra, de l'obra de Sòfocles, trobem unes reflexions sobre què és el tràgic en Sòfocles que són centrals en la poesia de Carles Riba, em sembla a mi. Uh-huh. Aleshores, en aquest cas, vaja, és un... Joan Ferreter té aquell estudi sobre el risc que salva, sí, que parla de les dones de Traquis, no? Doncs bé, aquí veiem clarament que, com a mínim en aquest cas, va aconseguir fer una síntesi del que ell sabia com a hel·lenista i del que havia après com a poeta, que és extraordinari. A més, és un text preciós, de les proses de després de l'any 39, potser més boniques que té Carles Riba. Sí, jo puc afegir una anècdota relativament pertinent, penso, a això de les traduccions de Sòfocles i concretament d'aquesta que tu mencionaves. Ara fa 15 dies, menys fa una setmana, havia de fer una xerrada a València sobre les dones de Traquis i vaig fer servir les traduccions de Riba. Vaig pensar primer farà servir les traduccions en vers, després vaig pensar farà servir les traduccions en prosa i després vaig acabar fent allò que no volia fer, fent servir una vegada l'una i una vegada l'altra. Em sembla que al final va quedar repartit el 50%. I és probablement veritat que ara això ho diré simplificant d'una manera molt tonta, que vaig fer servir la versió en prosa no probablement pels passatges que volia citar que m'agradaven més, sinó per aquells on jo intentava, d'una manera o una altra cosa, intentava explicar el sentit tràgic. És a dir, aquells en els quals, això que ha dit en Raül, ben precisament, però les raons que fossin, que jo crec que són de caire biogràfic i d'allò que havia viscut els darrers anys, jo no crec que Riba tingués d'entrada una gran predisposició, un gran sentit del tràgic, que li va fer guanyar la vida i que això és un dels guanys clars, un dels apregonaments clars en l'obra de Riba. Però això potser deixem-ho córrer, perquè en qualsevol cas això jo crec que explica la seva afició a l'Odissea comparada amb la seva relativa indiferència respecte a la Ilíada, que era un dels altres temes dels quals havíem decidit que parlaríem. La Ilíada, no diré pas que sigui un poema més gran que la Odissea, però que certament és un poema on la concentració de la tragicitat arriba a una cosa gairebé vertiginosa. I precisament per això el Riba espontani, el primer Riba, aquell riba de la joia, callada, endolcidora, etc., havia de tenir més com a seu el poema durant tota la seva vida, el poema d'Ulisses, que el poema d'Aquiles. És per això, jo crec, per la concentració tràgica de la Ilíada. Però potser més val que no anem de seguida això del racional i que continuem parlant del que parlàvem, o ja anem a això de la tria. Hi podem anar tranquil·lament, sí. Vale, doncs el que ens va dir que ens havíem de preparar en Jordi era, ho tinc apuntat aquí, una visió aclaridora, ja ho veurem si ho és d'aclaridora, sobre la tria dels textos grecs traduïts i la seva representativitat o no. Bé, de representatius per descomptat que ho són. I si ho penseu bé, la tria és tan raonable, Odissea, els tràgics i una selecció de prosa representativa, que en principi no hauria hagut de, per les presències, no hauria hagut de suscitar comentaris o perplexitat. Si en va suscitar,
més aviat fora per les absències, perquè clar, entre aquestes absències ja veieu, hi ha l'Odissea però no hi ha la Ilíada, hi ha els tràgics però no hi ha la lírica, però no hi ha la lírica arcaica, especialment no hi ha Píndar, hi ha la i manquen, no sé si Riba els hauria posat al mateix nivell, però podria ser que sí, manquen els presocràtics, encara que hi hagi la prosa de Xenofont o de Plutarc. I en el fons sí que és veritat que, en fi, per un lector de Hölderlin, per exemple, l'absència d'un Empèdocles o d'un Heràclit no deixa de sobtar mínimament. I per altra banda, clar, com que les persones, a més ens consta per la biografia, diguem, per tantes anècdotes biogràfiques que diverses persones en un moment o altre li havien dit, i per què ara que ha traduït dues vegades l'Odissea no ho prova amb la Ilíada? O algú altre li havia dit, vist que en la seva poesia hi ha ecos, i, clars, assenyalats pel mateix Riba, d'Heràclit, per què no tradueix? Per què no tradueix Heràclit? És possible que això hagi suscitat la qüestió, que sí que és, en principi no és mal plantejada, del per què de la tria. Però si ho penseu bé, jo crec que l'únic problema realment interessant més enllà de l'anècdota és el de la Ilíada. Perquè en el cas de Píndar, i amb això també en Raül em corregirà si vaig equivocat, jo crec que si hagués viscut més anys l'hauria de traduït. És a dir, que és una simple raó, o almenys s'ho hauria plantejat, i és per una cosa que una vegada em vas ensenyar tu, Raül, en els darrers anys de la vida de Riba, no entraven gaires llibres a la Fundació Bernat Metge, no sé quin ritme entraven, però no n'entraven gaires. Llavors, l'últim documentable d'abans de la mort de Carles Riba és la gran edició de Píndar de l'Alexander Turin. És obvi que els que després van traduir a la Fundació, en Triadú primer i en Balasc després, a Píndar, no van fer servir en absolut la traducció de Turin, per allò que a mi em resulta potser ni sabien que hi era. O sigui, la resposta òbvia per via d'aquest problema és que Riba va insistir a comprar-lo. I sospito que si el va insistir a comprar és perquè el volia traduir. És a dir, és una pura hipòtesi. És una pura hipòtesi que, vaja, que probablement per escrit no formularia, ho dic de viva veu, esperant que això, encara que es gravi, no sigui una afirmació formal. En el cas dels presocràtics, és això, els presocràtics no es poden, d'alguna manera, no es poden de cap manera traduir sense constituir-ne el text. No n'hi ha prou amb traduir el dels crans, poso per cas els passatges pertinents, entre altres coses perquè seria gairebé incomprensible per un públic normal, i probablement en Riba en aquell moment no se sentia de constituir de cap i de nou el text d'un Heràclit o d'un Empèdocles. Per això deia al començament que l'autèntica enigma és perquè no va traduir la Ilíada, perquè a més, en això hi ha més, encara més anècdotes, i diuen que alguna vegada he llegit, ja no recordo gaire on, que gairebé s'emprenyava quan li preguntaven per què no traduïa la Ilíada. I la resposta, ja us ho he dit, és veritat, per una banda, que la Ilíada està tan plena de guerra i tan plena de sang que podia senzillament no agradar-li per una repugnància del contingut, una repugnància, una antipatia elemental. Però en el fons, no sé com dir-ho perquè és molt objectable, però jo penso que allò que és un dels primers versos que molts de nosaltres hem llegit de Riba abans, fins i tot de les elegies, allò de «és tan sol per al joiós que la vida fa el seu ple», no encaixa amb la freqüentació regular de la Ilíada, la freqüentació durant un any exclusivament, que és el que li hauria representat, o dos, o tres, que és el que li hauria representat una traducció al nivell de l'Odissea. O simplement no li agradava, és d'aquelles coses. A ningú se li pot, amb l'excusa que és un gran poema, ningú se li pot obligar que llegeixi allò que no li agrada. I a qui no li agrada el Faust, per exemple. Sí, d'altra banda, a la vista imponent de la relació de traduccions
només de clàssics grecs, però afegim-hi els quants llatins que va traduir, tota la resta de llengües modernes que va arribar a fer Riba, sembla que exigir-li que hagués traduït encara més, també és una mica una falta de delicadesa. Tu, Raül, no sé com ho veus, si tens res a afegir-hi. No, aquesta pregunta no me l'he preparat, diguéssim. Bueno, no sabria gaire. Ens les vam repartir. Vam dir, el model traductològic per tu, la tria per la selecció per mi. En qualsevol cas, em fa tota la sensació que sí que és veritat que si agafes les traduccions que va fer Riba, específicament de literatura grega, dona un panorama prou ampli del que és la literatura grega, però en qualsevol cas aquestes traduccions s'han d'emmarcar dins el conjunt de traduccions de la col·lecció dels clàssics grecs i llatins de la Fundació de Bernat Metge, en la qual, formalment o no formalment, fent de director, però va tenir un pes decisiu i governatiu, diguem, en l'ordre específicament literari, vull dir, des del primer dia pràcticament. Em sembla que deu anar sent hora d'acabar, però naturalment no podem acabar sense, encara que sigui d'una manera sumària o ditiràmbica, si vulgueu, com us vingui més de gust a vosaltres, sense expressar d'una manera tan concisa com sigui possible una valoració del mestratge de Riba com a professor de grec i traductor dels clàssics, i si voleu també com a iniciador d'una escola que no sé si realment existeix, us ho pregunto. Bé, una mica em sembla que ho he dit al començament, de fet per mi després, potser vaja, en Jaume podrà parlar des d'un punt de vista més d'un hel·lenista professional, per mi com a lector de literatura grega, les seves traduccions fan la funció que la mateixa funció que en la literatura alemanya, per exemple, fan les traduccions d'Homer que va fer Foss, o que fan el Sòfocles traduït parcialment per Hölderlin. És a dir, són traduccions amb les quals, tant si estem completament d'acord com no amb les tries estilístiques de cada cas, són un punt de referència. Aleshores, tenint en compte això, crec que en nosaltres, a la gent que ens dediquem a traduir del grec, o simplement als lectors de literatura grega, ens planteja dos reptes, Carles Riba, diria. Un seria rellegir la seva teoria de la traducció. Ell no aspira a fer una teoria d'ús general, però perquè sempre és relativa a l'obra que tradueix en aquell moment, però en tot cas rellegir els seus pensaments sobre traducció tenint en compte dues coses: el context cultural i les obres que tradueix. Ho dic per no convertir-les en una cosa absoluta, tampoc, d'una banda, i de l'altra, un repte que crec que en part s'ha fet però que convé tenir-lo en compte, que és que a l'hora de traduir, els que traduïm del grec, el repte que tenim és aprendre a no imitar Riba servilment o mecànicament. O sigui, entendre que les seves opcions estilístiques responen a unes necessitats molt concretes i que no s'identifiquen necessàriament amb les nostres. Simplement això. Gràcies, Raül. Bé, jo em trobo com al començament, és a dir, estic tan absolutament d'acord amb en Raül, que l'únic que em queda dir, estic d'acord i callar, o recordar una anècdota. Recordar una anècdota que en principi no sembla tenir res a veure amb Carles Riba i que no sé si he tret d'una novel·la o d'una descripció arqueològica del Partenó. Si recordeu els frisos i metopes del Partenó, el que, clar, amb el monument trossejat i dividit entre diversos museus, totes les coses tenen la seva part bona i la seva part dolenta. Veiem moltes coses que el públic inicial allà en l'alçada no podia distingir de cap mena de manera. Llavors, l'observació habitual exacta és que els escultors del Partenó,
a Fídies i el seu equip, no treballaven, o amb prou feines treballaven, allò que no era visible. És a dir, no es permetien els refinaments que un públic situat molts metres més avall, i possiblement miop o sense telescopi, no hauria pogut aprofitar i que per tant no ho arrodonien de la mateixa manera que ho arrodonien el que estava més a la part del públic. Però que això té excepcions. De vegades, probablement pel goig de treballar la pedra, l'acabaven ben acabada, fins i tot en racons que ningú, fins que l'edifici no es va mig ensorrar, no l'ha vist mai. I a mi la veritat és que em arriba la cosa que potser, quan ell diu, en una carta molt citada també, a Alemanya vaig descobrir que jo no era professor, jo em sembla que aquella carta també es podria dir no era professor, òbviament no ho era, perquè el context no li permetia, perquè la seva comunitat no li permetia, perquè el seu hàbitat el feia anar més per feina. Però de vegades jo crec que ens trobem, llegint-lo amb calma i reflexionant-hi, com exactament deia ara en Raül, amb molta més exigència, i en aquest cas és pur autoexigència, molta més autoexigència que la que el seu medi, i fins i tot el càlcul raonable de possibilitats que mai ningú s'hi hagués fixat, que mai ningú s'hi arribés a fixar, no li hauria aconsellat. I, carat, això és una cosa una mica d'ofici. És a dir, igual que admira un artesà que acaba de rodonir una escultura només per ell, quan només per ell, previsiblement, s'entén, pel goig d'acabar-la bé, de la mateixa manera quan un veu un filòleg i un traductor que hi han determinats arrodoniments que sembla, que a mi em sembla, potser m'equivoco, que els feia només per ell, és allò que tens una mena de, no sé com dir-ho, de solidaritat admirativa. Suposo que ens entenem fàcilment. Moltes gràcies. No sé si hi ha algú que tingui una urgència grossa per intervenir en aquest diàleg que estan mantenint en Jaume Pòrtoles i en Raül Gargassait. Si no és així, si la urgència no és molt grossa, vull dir, em sembla que és millor que procedim a deixar la paraula a la Sílvia Bel, que ens llegirà fragments de l'Odissea i de la traducció en vers de l'Antígona, de la segona traducció de l'Odissea i de la segona traducció de la traducció en vers de l'Antígona de Sòfocles, i si hi ha en posterioritat a la lectura alguna pregunta que ja no serà tan urgent, la podem passar llavors, Sílvia, si ets tan amable. La Sílvia ens... Tens... Va millor per aquí, jo penso. Sí. La Sílvia ens llegirà de l'Odissea dos fragments. El primer, la invocació inicial a la musa, és a dir, els 10 primers versos del poema. Aquí? Sí? Ara. Bueno, el Jordi em va demanar que vingués aquí a llegir això, jo li vaig dir que sí i espero que em perdoneu haver dit que sí, perquè després de totes aquestes explicacions i tots aquests savis, no sé si estaré a l'alçada, però vaja, ho intentaré. Perdona, Jordi, tu vas dir que quan acabi aquest tu faràs una intervenció, sí. Oi? Conta'm, musa, aquell home de gran ardit que tantíssim errà després que de Troia el sagrat Alcàsser va prendre. De molts pobles veié les ciutats, l'esperit va conèixer, molts de dolors, el que és ell, pel gran mar patien el seu ànim, fent per guanyar el seu alè i el retorn de la colla que duia. Més ni així els companys no salvà, tanmateix desitjant-ho, car tots ells es perderen per llurs mateixes follies, els insensats. Que les vaques del sol, el fill de l'altura, van menjar-se, i el Déu va llevar-los el dia en què es torna. Parla'ns-en, filla de Zeus, des d'on vulguis també a nosaltres.
Bé, en aquesta invocació inicial, com és de... Vaja, no sé, anava a dir de costum, però és un costum, almenys, potser, vaja, segurament limitat a la Lídia de l'Odissea, hi ha contingut un resumet, en certa manera, de la història que el poema narra. En aquesta història sabeu que el lector el primer que es troba és el que se'n diu normalment la Telemàquia, és a dir, la història relativa a Telèmac, el fill d'Ulisses i Penèlope, que comença a provar de veure què ha passat amb son pare, que ja fa tant temps que s'ha acabat la guerra de Troia i no torna a casa. I immediatament ens trobem Ulisses en el final de la penúltima etapa de les seves errànsies pel mar. Ha anat a parar a l'illa de la nimfa Calipso, i és allí que, mentre és Ulisses allí, que les divinitats es reuneixen i decideixen que ja és hora que el pobre home pugui tornar cap a casa i acomiadar-se de la nimfa i tornar. Però no serà tan fàcil, i l'etapa següent el portarà al país dels Feacis, on recordarà totes les etapes precedents que havien passat. El fragment que ens llegirà ara la Sílvia, una mica més llarg que aquesta invocació inicial, és el final, el gairebé final, de l'estada d'Ulisses a la illa de la nimfa Calipso. Ella, l'augusta nimfa, a trobar el magnànim Ulisses anava, puix que de Zeus volia obeir els missatges. I va trobar-lo al cap, assegut, i els seus ulls mai no eren secs de plor. I anava la dolça vida fonent-se-li, gemegant pel retorn, i és que ja no plaïa la nimfa. Tota vegada les nits les bleixava de grat o per força dins l'espluga balmada amb la que ell, no volent, el volia. Ara es passava el dia assegut als penyals i a les barres, cor trencant-se a força de plors i gemecs i tristesa. I guaitava la mar infecunda, estilant vives llàgrimes. I aturant-se a prop d'ell, li digué la divina entre dies: «Pobre, no vull que més temps gemeguis aquí i que la vida se't consumi. Et daré comiat des d'ara, m'hi presto, au. Pren el bronze i talla unes vigues llargues i ajusta-les fent un ample raig. Aleshores clava i a sobre, alt, un castell que et pugui portar per la mar calitjosa. Jo t'hi carregaré pa i aigua i vi roig en la mida del teu delit, que de tu la fama partin, i robes per vestir-te, i enviaré una brisa de popa que arribi sense dany a la teva terra paterna. Si és que ho volen els déus que l'ample cel posseeixen, que són més forts que jo per fer un determini i complir-lo». Deia, i s'esgarrifà el pacient divinà l'Ulisses, i fent servir la veu, li digué paraules alades: «Ah, no és pas, deessa, la meva tornada que penses, tu, que en un raig em dius de passar el gran avenc de les ones, tan terrible i penós, que ni els fins vestiments de tot córrer no travessen, cofois amb l'oratge que Zeus els envia. No, el que és jo, ni que tu et desplegués, en un raig no m'embarco, si no t'avens deessa a jurar-me amb el gran jurament de no traçar contra mi cap nova desgràcia que em perdi». Deia, però somrigué Calipso, divina entre dees. Va agafar-lo amb la mà i així digué, anomenant-lo: «Sí, de bargant bé ho ets i no pas esgarrat de prudència. Quan em pensa quins mots has sabut trobar per a dir-m'ho. Sàpigueu ara la terra i el cel immens pel de sobre i l'aigua cascadejant de les tics, el més espantable jurament i el més gran que hi ha per als déus venturosos. No traçaré contra tu cap nova desgràcia que et perdi, no. El que jo penso i et vull donar entenent són les coses que ginyaria per mi si em venia tanta fretura. Car el meu esperit és dret i no sóc dels qui tenen l'ànima dins el pit de ferro,
sinó compassiva. Tal havent dit, passà davant la divina entre dees prompte i ell caminava darrere el petjar de la dea. I van tornar a l'espluga balmada la dea i l'heroi, i ell llavors s'assegué en el setial d'on va alçar-se Hermes. I la ninfa serví tota mena de coses per menjar i per beure, com n'usen els homes que moren. I ella mateixa seia de cara a Ulisses diví, i les serventes li van posar l'ambrosia i el nèctar, i allargaren les mans a les parts que tenien servides. Quan ja, doncs, van haver fruit del menjar i la beguda, d'ells prengué la paraula Calipso, divina entre dees. Raça de Zeus, la Ertíada, enginys tan fèrtil, Ulisses. Així, doncs, cap a casa la terra paterna que estimes, penses ara tot d'una partir? Doncs adéu, com et plagui. Si en el teu cor podia saber quina part de sofrences cal que emplenis abans d'arribar a la terra paterna, aquí restant vora meu guardaries aquest habitatge i fores lliure de mort. Baldament enyoris de veure una muller per la qual sempre estàs sospirant tots els dies. No, inferior al que és ella, jo em vano amb tot de no ser-ho, ni en el tirat ni en la planta, perquè ni està bé que una dona mai amb una immortal rivalitzi en figura i en rostre. I llavors, responent, li digué l'enginyós Ulisses: «Dea Augusta, no em tinguis d'això rancor. Jo no deixo pas de saber que al costat de tu la discreta Penèlope, en bellesa i alçària, és migrada, als ulls de qui us miri. Ella és mortal i tu ets arracer de mort i vellura. Ara, així i tot, jo vull i em deleixo tots els meus dies per anar-me'n a casa i el dia veure en què torni. I si m'esderna un déu enmig de les ones vinoses, ho sofriré amb un cor dins el pit que els desastres endura, car n'he passat ja molts i n'he conegut de fatigues per mar i en guerra. Que vagi també aquesta amb aquelles». Tal deia ell, i el sol es va pondre i venia la fosca. I retirant-se els dos al fons de l'espluga balmada, van fruir de l'amor restant l'un en braços de l'altre. Bé, de passatges de l'Odissea se'n podien haver triat moltíssims. Si vam triar aquest, en principi, era perquè la idea essencial, vaja, essencial, la idea al començament era d'afegir-hi al darrere un segon episodi de cap al final, que és aquí Ulisses fa l'elogi de Penèlope a la seva amant, la ninfa Calipso, doncs fer el contrapès amb el final, que és el moment del retrobament d'Ulisses i Penèlope. Aquí hi ha, evidentment, una simetria argumental en el poema, molt buscada inclús de ressons en la forma, que, de fet, en el text grec, tal com ha estat transmès normalment, pot costar una mica de veure per raó de la disposició d'aquests episodis. No són episodis cap dels dos, ni aquest de la ninfa Calipso, ni després el de Penèlope, que tanquin un cant. Però bé, Riba, en la seva traducció, la segona traducció de l'Odissea, adopta una disposició del text que no segueix estrictament els cants, la divisió en cants de l'original, sinó una divisió en capítols, diguem, inventada. I en aquesta divisió en capítols que adopta Riba es fa molt evident aquesta simetria, perquè aquests dos passatges, el comiat de la ninfa Calipso, que acaba amb la nit que passen junts, i la retrobada amb Penèlope, que acaba amb la nit que passen junts, tots dos són finals de capítol, per tant la simetria és bastant més evident. Bé, en qualsevol cas, aquest segon passatge del retrobament amb Penèlope, finalment vam decidir de deixar-lo fora per raons de no allargar-nos massa, i ens donarem per satisfets amb el que hem sentit fins ara
de la traducció de l'Odissea. I passarem a sentir tres passatges de l'Antígona en la traducció en vers, que és també gairebé contemporània de la segona edició, la traducció de l'Odissea. Bé, Antígona és una de les dues tragèdies de Sòfocles que arriba, havia traduït ja en vers moltíssims anys abans, però aquesta és la traducció nova. En primer lloc, sentirem un cor esplèndid en què Sòfocles, el cor de la tragèdia, fa l'elogi de la raça humana. De tota manera, potser valdrà la pena que, en aquest cas, com que arriba a publicar tant la versió en prosa com la versió en vers, i ell mateix ja va dir que eren complementàries, i sembla que en Jaume Porto les ho va demostrar la setmana passada, no sé quins valencians, potser estaria bé que d'aquest cor, que és relativament breu, faci jo primer la lectura de la versió en prosa. Riba mateix diu a l'apròleg de la traducció en vers que la versió en prosa i la versió en vers es complementen en certa manera. La versió en vers és una versió despullada, és a dir, de poesia despullada, per dir-ho així, mentre que la versió en prosa és una versió que vol fer el servei de més d'interpretar el text que hi ha imprès a l'esquerra, que és el text grec, amb les notes pertinents, etc. Per tant, si us sembla, llegeixo jo primer el cor en prosa i després ho llegiré més a més prosaicament, i la Sílvia després ens llegirà el cor en vers. Diu així: hi ha moltes meravelles i no n'hi ha de més gran que l'home. Ell, fins enllà de la canuda mar alta, amb el llebeig tempestuós fa via en el buit de les aigües inflades que entorn s'apregonen. I de les divinitats, la suprema, la terra inconsumible, infatigable, és ell que la tormenta amb l'anar i venir de les relles d'any en any quan la gira amb la força de la guina nissaga. I la tribu dels ocells de cor lleuger i les hordes de les bèsties salvatges i la marina gernació del pèlag, tot, insidiant, ho captura dins els torterols de la xarxa teixida l'home inventiu. Domina també amb els seus ginys el ferèstec animal muntanyà, i el cavall de pelut bescoll el manarà sota un jou que la tossa li volta, i així mateix l'infatigable brau de la serra. I la paraula, i el pensament que és com un vent, i l'impuls d'habitar ciutat, tot això s'ho ha ensenyat ell mateix. Com a defugir els trets dels glaços incòmodes per al qui dorm al ras, i els de les males pluges, amb recursos per a tot. Sense recursos no s'aventura a res del futur. Només de la mort no es procurarà una fugida. Però de les malalties intractables ha imaginat com evadir-se'n. Tenint en la inventiva d'art un saber que supera tota esperança, adés cap al mal, adés cap al bé camina. Fent una part a les lleis del país i a la justícia fundada en els juraments dels déus, ocuparà el cim de la pàtria. S'exclou de la pàtria el qui s'acompanya del crim per bravata. Que no s'assegui a la meva llar ni en mi tingui un pensament igual el qui obra d'aquesta manera. Moltes són les coses que et miren i cap n'hi ha que et miri més que l'home. Ell, fins a més enllà de la blanquina gran mar, amb el llebeig tempestuós avança, travessant les aigües inflades que entorn s'apregonen. I els déus, la suprema, i dels déus la suprema, la terra inconsumible, infatigable, tormenta amb el vaivé de les arades, d'any en any, quan la gira amb la força de la nissaga cavallina. I la tribu dels ocellets de cor lleuger, insidiant, captura, i les hordes dels animals salvatges, i la marina gènere del pèlag, dins els torrerols de la xarxa que ell ha teixit, l'home sagaç. També domina amb ginys la ferèstega bèstia muntanyana, i el cavall de pelut bescoll el mena sota el jou que li volta la tossa, i el brau de la serra incansable.
i el llenguatge, i el pensament que és com un vent, i l'impuls d'habitar ciutats és ell mateix que se'ls ha presos, com a de fugir els trets al ras de les incòmodes glaçades i de les males pluges, amb recursos per tot. Sense recursos a res no s'aventura del futur, només de la mort no es procurarà una fugida. Les malalties intractables ha imaginat, però, com evadir-se'n. Tenint en la inventiva d'art un talent per damunt l'esperança, ja cap al mal, ja cap al bé camina. Fent, doncs, una part a les lleis de la terra i el dret pels déus jurat, un home ocupa el cim més vistent d'una pàtria. De la pàtria s'exclou qui amb el mal fa companyia, per bravata. Que amb mi no segui en una llar ni tingui un pensament igual qui obra d'aquesta manera. Bé, en la tradició literària occidental, aquest cor que acabem de sentir és una peça d'aquestes memorables que han estat, no són solament memorables ara, sinó que ho han estat sempre. També és memorable, per altres raons, un altre cor de la Ilíada més breu, que és el cor de l'Eros Anika de Mahan, que tots els estudiants de grec, un o altre, han traduït. És una descripció o definició dels poders de l'amor. Amor invencible en batalla, amor, que enmig dels bestiars et llances, que vas a les galtes suaus de la joveneta fer nit i rondes més enllà del mar i per les feréstegues clastes. De tu ningú no s'escapa, ni dels celestes que no moren, ni dels efímers humans, i el qui et té, tot d'una delira. Tu, àduc dels justos, injustes les ànimes rossegues a l'oprobi. Tu també aquesta discòrdia de consanguinis has mogut, triomfa el desig que pels ulls de la núvia de llit amorós fulgeix, i seu de costat amb les altes lleis que governen el món, car sense combatre, fa el seu joc la dea Afrodita. Bé, d'amor en l'Antígona n'hi ha molt, però és un amor eminentment tràgic. Sabeu que Antígona es troba en la, per dir-ho així, en la disjuntiva d'haver d'obeir una llei dictada pel tirà o pel rei del país, que és la prohibició d'enterrar qualsevol persona que hagi mort lluitant contra Tebes, i això s'aplica a un dels germans d'Antígona, Polinices, però ella pensa que hi ha una llei divina d'ordre superior que obliga, sigui quin sigui la circumstància, a enterrar el germà, un germà mort. Davant d'aquesta disjuntiva ella escull la primacia de la segona de les lleis, per dir-ho així, i això és el que fa que, en compliment de l'altra llei, de la llei dictada pel tirà Creont, sigui condemnada a mort. Ara sentirem un monòleg d'Antígona en el moment en què està a punt d'entrar al sepulcre, on el seu torn és la cambra nupcial, en el sentit que és allà on ella es casarà amb la mort. Oh tomba, oh cambra nupcial, oh sotscavat estatge que per sempre em guardarà, on vaig prop dels del meu llinatge, gairebé ja tots, que entre les ombres ha rebut Persèfona. D'ells, la darrera jo, i de molt, la més mísera. Davallo, abans que sigui el terme dels meus anys. Allí almenys nodreixo força il·lusió de pervenir-hi amable al pare i cara a tu, oh mare meva, i cara a tu, germà estimat. Car morts és amb les meves mans que us he rentat i us he compost i sobre el túmul us he fet l'oferta. I ara, Polinices, perquè el teu cos és recobert de terra, mira el guany que en trec. I t'he honorat, sens dubte, pels qui pensen bé,
perquè ni que jo mare hagués estat de fills, ni si un marit tenia corrompent-se amb mort, mai, a desgrat de Tebes, no m'hauria pres aquesta pena. I per quina llei ho dic? Despòs mort l'un, podia haver-n'hi un de nou, i fills d'una altra boda, si perdia el meu. Però amb mare i pare a l'altre món tancats, no hi ha germà que pugui mai brotar per mi. Perquè segons aquesta llei jo t'he honorat de preferència. Per Creon he fet un crim d'una espantosa audàcia, pobre meu germà. I fa que se m'enduguin agafar de mans, sens llit ni càntics d'Himeneu i sense part en un connubi ni en la puja d'un nadó. Abandonada pels amics, trista de mi, vivent m'avio cap al terra buit dels morts. Quina ordenança dels eterns he transgredit? Per què infeliç encara giraria els ulls als déus? Qui cridaria que em valgués? En pac d'una obra pia, el nom d'impia m'he guanyat. Doncs bé, si els déus ho troben just, això, patint, puc reconèixer el meu error. Però si són aquests que s'erren, no els desitjo mals pitjors que els que ara m'infligeixen sense dret a mi. Moltes gràcies. Penso que una de les intencions que jo tenia al demanar a la Sílvia que contribuís a aquest acte llegint uns quants versos i molt especialment aquest monòleg d'Antígona era en certa manera demostrar-me i em perdonant també demostrar-los a vostès que potser no calia que aquesta brama que corre, que la llengua que usava arriba en les traduccions fan que siguin traduccions que poden ser molt boniques de llegir però no aptes per l'audició, no és una brama que es recolzi en una realitat, sinó tot el contrari. Moltes gràcies, Sílvia. Ara som en allò, si hi ha algú que tingui ganes de reprendre en algun punt de les coses que s'han apuntat al diàleg o d'afegir-n'hi alguna de nova, ho podem fer, i si no, que ja són gairebé un quart de nou, ho podem deixar aquí, com vostès s'estimin més. Bé, si no hi ha cap altra intervenció, vaja, si no sé que vosaltres, Raül i Jaume, en vulgueu fer alguna, recordem que la setmana vinent serem aquí per parlar de Riba Crític amb Joan Triadú i amb Jordi Molé. Moltes gràcies. Como